I després dels esports arriba la secció de la noia que de petita volia tocar sempre la pilota de bàsquet, La noia copeta, l'Eli Pineda, que avui ens porta quelcom des dels Estats Units. Bona tarda, maca. Hola, què tal? Bones tardes, que és una expressió que crec que no s'ha de perdre, el bones tardes. Doncs bones tardes. Ho diuen a Juneda, també. A Juneda, i a Aitona, i a Lleida, i a Fraga. I a Girona, que aquest cap de setmana hem estat a Girona, els de casa, vull dir. Normal. Perquè m'han dit, és que sempre parles de Juneda, home, ja n'hi ha prou. No, home, a Girona també hi ha bona gent. I allà tenen ganes de veure aquest vídeo? Exacte, aquest vídeo. El vídeo que has portat des dels Estats Units. Sí, senyor. De què va? Ens anem fins als Estats Units, concretament a un poble que es diu Nova York, no hi ha gent a Nova York, i coneixem una noia, una mare de família, que té la pinta d'aquestes protagonistes d'aquesta sèrie dels Estats Units que es deia Sexo en Nova York, no sé si la recordes. Jo sí, molt. Doncs la mare d'aquest nen que estem veient ara té aquesta pinta, té 3 canalles i aquest és el fill petit. Un bon dia, aquesta senyora que es diu Jessica Shiva va tenir la gran idea d'acostar-se fins a una gossera i adoptar aquest cadellet que esteu veient amb el bebè. Doncs bé, es veu que amb el pas dels dies, tant el cadellet com el bebè van establir una bona amistat, tan bona amistat fins al punt que, arribat el moment de la migdiada, no poden passar l'un sense l'altre. I llavors la Mar què va fer? Això ho he de gravar i ho he de compartir amb el món mundial. I així ho va fer. I t'ha penjat? Sí. Tu ho has vist? Sí, senyor. Has parlat amb ella? He parlat amb ella i li he dit, home, Jessica, Jessie, perquè ja li dic Jessie, és com de casa, la Jessie. Sí, home, també. I tant. Dic que tu et faria res que la gent de vespre a la 2 tingués la possibilitat de gaudir de les imatges que has gravat i de les fotografies que has fet, d'aquest cadellet tan bufonet amb aquest fill que tens que per favor és un querubí. Això ha emocionat molt a la xarxa, Moltíssim, de fet. Ho ha dit el director, però ja fa hores que m'ho ha dit, Hores. Ja m'ho està repetint, però... Sí, senyor. De fet, ella ho va penjar a Twitter, ho va penjar a Instagram, també algunes fotografies, i el seu blog personal, Si cliqueu al Google Jessica Shiva, amb Y, us sortirà el blog d'aquesta noia amb el que comparteix, doncs, això. Ara la meva gosseta també feia això, També ho feia? Jo la portava aquí per passejar i anava llepant i... I és cert que entre la canalla i els nens i els gossets petits s'entableix aquesta amistat tan profunda i tan bonica. Jo no soc tan canalla i també ets una miqueta canalla, sí que ets. Ai, punyetero! Doncs ara anem a veure uns punyeteros que debuten aquest vespre, perquè avui estem d'estrena aquí a la 2. Comença un programa nou, nascut aquí mateix, als estudis de Sant Cugat, que és trencador i provocador, com a tu t'agrada. M'encanten, a més. I es diu Fiesta Suprema, i això va de... Va, doncs, d'aquests youtubers, aquests nois que ho han patat a les xarxes socials, ara s'han ajuntat, fan aquest programa que es diu Fiesta Suprema i els podeu veure avui a 2:15, aquí, a la 2, no us ho perdeu. I no és per nens, o sí? No és per nens, però és que la gent que el fa són com canalla. Ai, doncs una de les canalles nostres, la Laura Vives, està a l'altre estudi amb ells.